A tothom. Ara estan carregant la presentació. Jo explicaré una mica de lo que des del servei de manteniment estem utilitzant els sistemes de monitoratge algun dels edificis i recintes de Diputació per com millorar la gestió tant del manteniment com de l'eficiència energètica. Una mica pels que no coneixen la Diputació de Barcelona, conceptualment, quin patrimoni gestionem. Les característiques bàsiques que tenim és que és un patrimoni molt extens, en el sentit de número d'edificis i superfícies construïdes, també que és un patrimoni extens que està distribuït per quatre recintes, després edificis per la ciutat de Barcelona i per diferents municipis de la província, i després també que és un patrimoni molt heterogeni. Sí. Vale, ara ens sent millor, no? Perdoneu. El que estava dient, és un patrimoni també heterogeni amb el sentit de la tipologia dels edificis, dels usos i els usuaris. I després també una altra característica important és que és un patrimoni amb règim de propietat. Aquí veieu unes fotografies d'algun dels edificis més emblemàtics, Can Serra, allà a Rambla Catalunya en diagonal, el recinte de la maternitat, l'edifici del rellotge, també aquesta és una foto del pavelló mestral de la maternitat, i l'entrada la portaria al recinte de Torribera. Ara hem d'esperar un moment que carregui la presentació, perquè com són fotos, a vegades triguen aquest adreç. Bueno, la qüestió, mentre anar carregant, una mica hem de tenir clar que monitoritzar no és simplement mesurar. Bueno, disculpeu, que triga a encarregar la transparència. Vale, el que estàvem comentant, disculpeu, del nombre d'edificis que gestionem, que són això de l'ordre de 227, la superfície d'aquests edificis són d'uns 200.000 metres quadrats, els recintes, i després també un tema molt important que no només és la gestió dels edificis, sinó després de les persones, dels usuaris que tenim, que bueno, la tenim distribuïda, hi ha empleats però també hi ha usuaris, tant d'alumnes com d'algunes de les escoles, com centres d'atenció de gent gran, de discapacitats intel·lectuals. En total, doncs, bueno, anualment donem servei a unes 11.000 persones. El que estàvem comentant, monitoritzar entenem que és mesurar una dada en temps real, però mesurar hem d'entendre que no és només comptar. La mesura implica comparar amb una altra, comparar dades amb altres diguéssim, entitats similars a la nostra o amb nosaltres mateixos en el temps. I després també s'ha de fer una mica la reflexió de per què volem monitoritzar, no? Monitoritzar és per conèixer, diguéssim, en tot moment com està, diguéssim, actuant a l'edifici o al recinte, l'equipament en definitiva, i també per nosaltres és una eina tècnica quantitativa per a la presa de decisions. En aquest sentit, sempre ho hem entès que monitoritzar és un procés de millora contínua, en el qual primer mesurem, analitzem les dades i després prenem actuacions. Aquí ara nosaltres explicarem set exemples de mesures, de qüestions, de vectors que monitoritzem, per què els monitoritzem, quant ens costa monitoritzar-ho i quines previsions tenim. I no només fem monitorització del que són consums, sinó també fem monitorització d'una part de producció. En primer lloc, la Diputació disposa de 7 instal·lacions d'energia fotovoltaica d'aquests edificis amb aquestes potències que estan totes monitoritzades. Per què ho monitoritzem? En primer lloc és per fer la gestió de la producció. Com a empresa productora d'energia elèctrica tenim l'obligació de fer un seguiment. Després, també per qüestions de manteniment, per detectar possibles avaries amb les plaques i per comprovar en tot moment el rendiment de la instal·lació.
El tema de la monitorització en aquest cas és d'un cost bastant reduït. El que són les sondes i sensors aproximadament pot costar de l'ordre de 100 euros per instal·lació, i es disposa d'un software que he posat entre cometes que és gratuït, perquè moltes vegades ja diguéssim el mateix diguéssim proveïdor de les plaques fotovoltaiques et dona aquest software. Les tendències, les previsions que tenim és que ara de moment no tenim cap projecte més en marxa d'instal·lar noves plaques fotovoltaiques, però perquè veieu una mica què fem amb la monitorització. Això és una sonda que, diguéssim, mesura la radiació solar, i aquesta és la producció que tenim. Si aquestes dos perfils no són iguals, vol dir que hi ha algun problema amb la producció. Després també, aquest és un altre dels seguiment de la producció diària, en funció d'uns pronòstics, d'uns objectius, per veure si ens estem desviant o no. Un altre tema de producció que també estem monitoritzant, el tema de la producció solar d'aigua calenta sanitària. Tenim també 7 edificis amb instal·lacions amb acumuladors, i diguéssim, la qüestió de per què monitoritzem, doncs, bueno, també per detectar avaries, per millorar el rendiment de la instal·lació, i en aquest cas nosaltres hem aprofitat els sistemes BMS que teníem ja instal·lat als edificis, i el cost aproximat està rondant, doncs, això, d'uns 1.000 euros per instal·lació. Ara, de moment, una de les qüestions que us he comentat al principi és que els edificis de Diputació estan bastant estabilitzats i ara, de moment, no tenim previsió d'instal·lació de noves instal·lacions. Un altre exemple del que estem monitoritzant, que seria de la banda de producció, és la captació que fem d'aigua de pou per aprofitament de rec amb el recinte de Torribera. Tenim un sistema que és bastant complex, que agafa aigua que fa la captació d'aigua d'un pou, i a través d'un sistema de bombament d'aigua a un dipòsit intermedi, d'aquí s'impulsa un dipòsit que està dalt, diguéssim, i per cota distribueix tant per rec com per tema dels hidrants de protecció forestal contra incendis. En aquest cas, hem instal·lat tota una sèrie de comptadors en diferents llocs, de l'ordre de 7 comptadors hem instal·lat, i tot això ho fem per diversos motius. En primer lloc, perquè com és una explotació, diguéssim, en concessió de l'ACA, tenim que donar, rendir comptes de tota l'aigua que fem la captació. I després també un tema molt important pel tema de detecció d'avaries. D'aquí explicarem un exemple interessant recent de com hem gestionat la instal·lació i dels estalvis que hem aconseguit. Perquè us feu idea una mica, la instal·lació de 7 comptadors i el software de monitorització ha costat 24.000 euros, i ara aquest sistema el volem replicar a l'altre dels grans recintes que tenim, que és el recinte de Mundet, i que actualment ho tenim en fase de licitació. Després, ja passant al tema dels consums, l'altre clàssic que es monitoritza és l'energia elèctrica consumida. Actualment tenim 8 edificis que representen aproximadament 2,5 megawatts de potència monitoritzada. I bueno, també el mateix, no? Per què ho monitoritzem? Pues, bueno, per qüestions de gestió energètica, pel manteniment, detecció d'avaries, perquè ens fem una idea del que costa monitoritzar un quadre general d'una potència de 350 kW, doncs estem parlant entre 10 i 20.000 euros. És el cost que té aproximadament d'instal·lar tots els equips de mesurament. Actualment, ara, les previsions que tenim és que totes les noves instal·lacions de reforma que fem d'instal·lacions elèctriques incorporem aquest sistema. Aquí passem una mica les pantalles de la monitorització que tenim amb el programa, diguéssim una mica els consums pels diferents sistemes que s'alimenten elèctricament. Normalment la part més grossa aquí no es veu, però és la part de climatització, enllumenat i altres, no? Després també una mica veure els consums comparats mes a mes amb l'anterior, per veure com ha anat evolucionant de diferent dels edificis, les corbes de càrrega de diferents edificis, tant globals d'un edifici com per temes concrets, com consums de climes, etc. Després d'això també veurem un exemple de com a través de la monitorització s'aconsegueix millorar el rendiment de les instal·lacions. Després, una altra de les,
dels aspectes que estem monitoritzant és el subministrament elèctric, la qualitat del subministrament elèctric, que ho fem a través dels SAIs, dels sistemes d'alimentació interrompuda. Tenim ara 16 equips monitoritzats. I bueno, la qüestió és tenir sempre un control sobre la continuïtat del subministrament elèctric, detectar avaries, millorar el rendiment energètic, sobretot pel que fa a control de la temperatura de les sales on estan instal·lats aquests sistemes, perquè les temperatures, diguéssim, és un element crític per la vida útil de les bateries. Aquests equips ara ja quasi tots venen diguéssim, pel proveïdor dotats d'una targeta de comunicació que està integrada, i en qualsevol cas una targeta de comunicació pot tenir un cost d'uns 100 euros. Ara tots, és el que estem dient, tots els equips nous que s'estan adquirint porten aquest sistema, i que bàsicament el que estem veient és això, és un perfil de les potències que estem consumint, i l'altre aspecte que ens interessa molt és tenir un control de les temperatures de les sales on estan aquests SAIs. L'altre exemple, que aquest és un exemple també força interessant, és el consum d'aigua dels edificis. Tenim 39 edificis amb un sistema de monitoratge de consums. Aquí hem posat una llista d'uns quants. És gairebé la meitat dels edificis importants i dels recintes. El tema fonamental aquí és detectar fuites d'aigua. Tota aquesta monitorització l'estem duent a terme a través de la companyia distribuïdora, que tenen un servei pagant una quota mensual, entre cometes, el rebut de 181 euros aquí per any. I això és una cosa que està a disposició dels grans clients, que són aquests comptadors que segurament molts de vosaltres coneixeu, i això ara veurem les pantalles, et permet la visualització de tot el consum que tu estàs fent. Ara tenim en fase imminent instal·lar 9 comptadors més, perquè hi ha molts comptadors que no estan preparats per aquest sistema de telelectura, diuen ells. I aleshores, bueno, bàsicament, amb aquests sistemes el que tens és el perfil diari de consum per franges horàries, per funcionament de la instal·lació. Aquí no ho veieu potser, no? Però té tres diguéssim característiques: com a funcionament normal, com a dormit, és a dir que el comptador no està actuant, i com a degoteig, que hi ha un pas molt petit d'aigua. Després, una altra de les coses que també monitoritzem són temperatures i humitats. No sé si les heu vistes, aquestes pantalles que molts dels llocs comercials grans estan instal·lades, i això se'ns serveix, doncs, bueno, més que res per controlar temperatura i humitats i per fer gestió de queixes, no? Pels que estem dedicats a l'explotació d'edificis, a manteniment, hi ha una queixa que és clàssica, que és el tema de les temperatures i humitat, no? Perquè a la sensació de confort varia molt entre les persones. Aquí és una obligació normativa que totes les dependències que tinguin més de 1.000 metres quadrats de superfície diàfana han de tenir instal·lada aquest tipus de monitoratge. El cost són 700 euros, i el que sí que nosaltres estem aprofitant és que aquesta instal·lació la monitoritzem. Ara, en principi, no tenim cap previsió en aquest sentit. I ara passarem a aquests tres exemples que, diguéssim, són bastant entenedors de com s'ha d'utilitzar el monitoratge per millorar les instal·lacions i per aconseguir estalvis. El primer és un de gestió d'horaris d'encens i apagada d'instal·lacions. Els edificis normalment administratius s'encenen a les 8 del matí i es tanquen a les 7, 8 de la tarda, i els festius normalment no es treballa, no? Aleshores, una mala programació d'una aturada de la instal·lació amb un dia festiu entre setmana, concretament va ser el dia de la Mercè, doncs, bueno, va representar una despesa energètica innecessària, perquè no hi havia ningú a aquell edifici, de 2.961 kWh. Doncs, bueno, això és econòmicament, que diguéssim la gerència són el que entenen, no? El cost econòmic, doncs, va representar 325 euros. Estem parlant d'un edifici d'oficines corporatives d'uns 15.000 metres quadrats, no? Com ho vam detectar això? Bueno, doncs pel monitoratge, no? El resta d'edificis del mateix recinte, veieu el perfil de càrrega,
Pues bueno, aquest era el dia de la Mercè, no? Clar, els edificis sempre tenen un consum remanent molt petit d'algunes instal·lacions que funcionen habitualment, però l'edifici en qüestió, el perfil de càrregues va ser exactament igual que qualsevol dels dies feiners habituals. A partir d'aquí vam prendre mesures perquè els dies festius, entre setmana, pues, aquest edifici estigués sempre aturat. Es van instal·lar unes programacions, diguéssim, setmanals, perquè un dia de la setmana es pogués programar d'aquesta manera. Un altre tema del que hem parlat, la detecció d'una fuita que era indetectable, diguéssim, de forma visual. Pues bueno, aquesta va representar de l'ordre d'uns 2.000 metres cúbics. Econòmicament, pues bueno, aquesta inclús la despesa va ser molt més forta. Pues bueno, el cost més o menys que podem estar pagant al metro cúbic, pues bueno, van ser això, uns 5.400 euros. Veieu, això es va ser al llarg de molt de temps, el consum habitual de l'edifici, veieu, les columnes aquestes, entre els caps de setmana entremig, va començar a haver-hi un increment de consum i per ser molt per sobre de lo que era la mitjana, i bueno, al final es va decidir optar perquè aquí fer una investigació profunda per descobrir, diguéssim, on venia la fuita. L'altre exemple que us volia presentar és el de la gestió de la captació d'aigua per rec del recinte de Torribera. Aquest recinte, que no sé si el coneixeu, disposa, com us hem dit abans, d'un sistema d'aprofitament d'aigües freàtiques amb uns pous per regar una superfície aproximada d'això, és d'unes 77 hectàrees, que és totes aquestes zones verdes. No sé si heu estat alguna vegada al recinte de Torribera. Aleshores, bueno, aquí és una mica l'esquema hidràulic de funcionament, i aquí tenim les dades reals de l'any 2015. El consum que vam tenir, les necessitats hídriques van ser de 58.388 metres cúbics. Ja veieu que normalment les necessitats hídriques es concentren en la franja d'estiu. I aquí inclús, com que diguéssim, la disponibilitat del recurs, diguéssim, de pou estava al voltant de 5.000, 4.000 metres cúbics, al final, per una sèrie de qüestions, es va tenir que optar per connectar la xarxa d'aigua potable del recinte. No? El cost econòmic d'això, pues que van ser 15.000 metres quadrats, pues bueno, va ser de l'ordre d'uns 46.000 euros. Això s'ha de dir que s'havia de fer obligatòriament perquè el dipòsit que tenim és comú, que ara estem treballant en aquest tema, perquè és un dipòsit que, com us ho he explicat, em sembla que abans, no només serveix per rec, sinó també dona servei als hidrants contra incendis forestals del parc de Collserola. Aleshores teníem l'obligació de mantenir sempre el dipòsit ple i bueno, havia aquest condicionant, no? Aquest any què hem fet? Això és una cosa recent, veurem que les dades són fins a l'octubre només. Bueno, hem instal·lat 7 comptadors, 7 unitats, en diferents sectors de la xarxa aquesta que tenim de captació, amb un cost d'inversió d'uns 25.000 euros, abans he dit 24, per fer números rodons, i amb això es aconseguim detectar fuites de manera precoç, de manera que no permetem malbaratar recursos, no? Alhora també estem millorant el rendiment energètic elèctric del bombament d'aigua perquè només fem el bombament de l'aigua que realment aprofitem, i com veurem, després hem suavitzat aquesta corba de consums, no? En definitiva, el que estem aconseguint és millorar el rendiment de la instal·lació. Aquí tenim les dades reals d'aquest any passat, no, perdoneu, d'aquest any present. Pues veieu, de l'any 2015 al 2016, doncs, bueno, sí que és realment que a l'estiu hi ha més necessitats hídriques, però veieu que aquest any, i aquest any no ha sigut un any més plujós que l'any passat, o sigui, no ha jugat a favor la climatologia, la meteorologia respecte d'un any respecte de l'altre, aquest any ha sigut un any més sec. Hem estalviat ja fins al setembre, doncs, 7.000 metres cúbics, que, bueno, que això són 19.000 metres, econòmicament, que és el que al final s'acaben tenint, hem estalviat 19.000 euros, front a una inversió de 25.000. O sigui, estem en una amortització que segurament serà inferior a un any.
i ja veieu com hem intentat això, suavitzar la corba aquesta que teníem, que havien unes puntes molt grans a l'estiu, ara estem intentant pues fer-la molt més suau, amb el qual el rendiment millora. Com a reflexions, no? El posar sensors per tot arreu, monitoratge, en realitat no serveix de res si no analitzes aquesta informació, no? I aquesta informació l'has d'analitzar per prendre unes decisions tècniques per obtenir resultats sobretot enfocats a la millora del rendiment i estalvi de la i a l'estalvi a la gestió dels recursos. El monitoratge sol, ens hem de tenir molt clar que no serveix per aconseguir estalvi si no hi ha darrere un anàlisi, no? el que s'està parlant ara de Smart Data, no Big Data, perquè vull dir, disposar de moltes dades no ens serveix per res, sinó de l'anàlisi. I aquest anàlisi està basat en l'expertesa dels tècnics. Aquesta voldria ser la meva conclusió, de que l'Smart, diguéssim, al final no són els subjectes, sinó que més aviat són els tècnics, són les persones que han de tenir al darrere tota la seva experiència per poder interpretar aquestes dades. Moltes gràcies. Thank you.